Mire, ya que hace vuestra alusión a la ley de transparencia, lo que debería saber es quiénes son las competencias de transparencia y qué es la transparencia como tal. Primer, la tasca que fan de publicitat activa, les obligacions de publicitat activa, es troben en el portal de transparència. Jo li ho he dit moltes vegades. Mireu-les vostè i veurà com està allí tot reflexat. Que, a més, molta més informació de la que marca la llei, perquè a nosaltres ens agrada anar molt més enllà de lo que diu la llei que, que hem de complir en transparència. Segon, el dret a accés a la informació, també ho fica la llei de transparència. Procediment per qualsevol ciutadà pot accedir a qualsevol informació que vulga de l'administració, no com abans, que no la tenien ni tan sols els diputats i les diputades. El Consell de Transparència, que és un òrgan amb autonomia pròpia per a garantir el dret a l'administració, i també fomentem la transparència a la resta d'administracions. Mire, senyor García, però vol que vostè tire de verborrea i de discurs. Este govern està molt compromès en la transparència. Nosaltres volem la transparència, però nosaltres és un mecanisme fonamental. Nosaltres volem, espentem a la ciutadania a que vulguin saber tot el que fa este govern, perquè volem que estiguin informats, perquè si estan informats, el partit com el seu no es podran enganyar, que és a lo que estan acostumats. I li agradarà, no, però esta conselleria i este govern del Botànic és avantguarda amb la creació del portal de dades obertes, que no sé si vostè sabrà el que és. L'índex d'Intra, per molt que vostè diga de transparència no li agrada, diu que la Generalitat Valenciana és la primera comunitat autònoma en transparència. En transparència. Mire vostè l'índex. Li agrada o no li agrada el gràfic? Generalitat Valenciana, comunitat autònoma. El nostre portal de transparència ha rebut des de gener més de 1 milió de visites, quasi 2.000 visites diàries. I per favor, no vostè no confundisca en ser transparents o en ser la consellera de transparència en que jo siga fiscal. Jo, a lo millor, pues, quan deixe de ser diputada i consellera, pues, m'apunta a la carrera fiscal i entonces soc fiscal. Però no, vostès no confundisquen funcions. I després diu vostè de donar exemple. Jo crec que vostè i el seu partit és dels poquets indicats per a demanar exemples de més. Perquè, per exemple, el del seu partit, que diu que el líder de Vox en València cobra durant 8 anys d'un xiringuito del PP cerrado por corrupción. Així en este govern... Així en este govern se podran fer les coses a lo millor millor de les que fem. Jo penso que hem de millorar i nosaltres cada un en cada conselleria, en la seva conselleria intenta fer les coses d'una manera millor, per millorar-se, perquè nosaltres governem per a la ciutadania. Però el que vostè no va trobar és el que hem trobat durant molts anys, que és corrupció.